Partit ajustat al camp del Club Handbol Cardedeu contra el Terrassa. L'equip local ha obert el marcador amb aquest gol en contraatac d'Adrià Manzano. La defensa agressiva de tots dos conjunts ha marcat el ritme de la primera part. La bona efectivitat de Jairo Gómez des de l'extrem dret i les aturades de Xavier Pérez de la porteria del Terrassa ho han posat difícil als de Luis Canalejas. L'equip visitant s'ha posat per damunt en el marcador des de l'inici de la segona part amb una diferència de 3 gols, una distància que ha retallat el Cardedeu a partir del minut 24. D'una banda, aprofitant situacions de desequilibri en la defensa i accions a contraatac com aquesta d'Òscar Vilches. D'altra banda, l'efectivitat en la porteria de Jordi Esbrí també ha sigut crucial per a la victòria del Club Handbol Cardedeu davant del Terrassa amb un resultat de 32-29. Jo crec que ha sigut tot. Ens hem cregut, la grada ha ajudat, la porteria ha col·laborat, hem estat tots junts i quan estem tots junts som un equip molt fort i sobretot a casa. Per una part bé, perquè l'hem competit, però per una altra un rival directe a la classificació. Són dos punts molt importants per nosaltres per estar tranquils. Es podia haver guanyat perquè el portàvem una mica controlat el partit, però bueno. En el moment en què Cardedeu ha canviat el partit, hem intentat fer uns canvis defensius, fer també alguns canvis en atac, i no hem aconseguit remuntar aquests 2-3 gols que ens han agafat d'avantatge. Felicitar el Cardedeu, merescuda victòria. Felicitar també els meus jugadors perquè han fet un gran partit. Crec que la gent ho ha disfrutat i aquests partits són els que fan afició. Amb la victòria, el Cardedeu se situa automàticament per damunt del Terrassa a la taula. A falta de 8 partits per acabar la temporada, el sènior masculí haurà de continuar registrant bons resultats per mantenir la seva permanència a Lliga Catalana.